Hola, sóc Aiza Lizarazu, comissària de l'exposició Pioneres, Dones i Experimentació Sonora que hem fet aquí al Museu de la Música de Barcelona. A partir del documental, de la pel·lícula documental Sisters with Transistors, que narra la història no contada i no escoltada moltes vegades d'aquelles dones pioneres en l'àmbit de l'electrònica, donem veu i donem la paraula a cinc artistes vinculades a la ciutat de Barcelona en l'àmbit de la música electrònica i experimental. Anna Bofill, Mercè Capdevila, Eli Gras, Bàrbara Held. Amb elles podrem conèixer les seves obres, les obres que trobarem en aquesta exposició, i també ens explicaran una mica com va ser el context de la Barcelona als anys 70 i 80 i com van començar en aquest món de la música experimental i electrònica. A partir de les seves obres i de les seves experiències, podrem conèixer com van ajudar a desenvolupar el teixit cultural de la ciutat de Barcelona de l'època i que també avui en dia encara ressona.